Bona vesprada. Deixeu-me presentar un dels cursos que l'Escola Virtual d'Espiral oferirà aquest estiu. Els objectius de desenvolupament sostenible d'educació. El repte de l'Aula 2030. Però abans de tot, deixeu-me presentar-me. Soc Àngel Soriano, docent de Llengua i Literatura a Martí Sorolla II dins de Grupo Sorolla de Centres Concertats, a la ciutat de València. Està reconeguda per algunes organitzacions, com per exemple Teach SDG, en aquest cas sobre els objectius de desenvolupament sostenible, així com els altres. Però si realment voleu conèixer-me una miqueta més al llarg d'aquest curs o simplement vos convide a seguir-me a la meu perfil de Twitter. Evidentment, segur que podrem compartir moltes coses. Però, què són els objectius de desenvolupament sostenible? Doncs deixeu-me presentar-vos. Els objectius van ser un acord dels líders mundials per tal d'establir una agenda, que és l'agenda de 2030. En aquest cas se van decidir fins a 17 objectius per tal de que aquest món continuarà oferint les possibilitats que en té i sobretot per tal d'erradicar o eliminar la pobresa, protegir el planeta, garantir la prosperitat o la igualtat de gènere o tindre, per exemple, una educació de qualitat. Però, evidentment, aquesta agenda es dibuixa un entorn amb unes intencions, amb uns indicadors i amb uns objectius per tal d'assolir. Però tot això com el podem portar a l'aula? I sobretot, una d'aquestes preguntes, com serà l'aula de 2030? La revolució industrial preparava als alumnes en l'educació per a poder assolir una sèrie de necessitats i una sèrie d'organització social que s'havia establit. Evidentment, ara estem en una revolució tecnològica, estem en una revolució 4.0, és a dir, estem canviant aquests paradigmes. Aleshores, les competències o les habilitats que estaven oferint són les més correctes si han canviat les nostres situacions i en aquest canvi ens hem d'oblidar justament d'aquest benestar, d'aquests objectius? Evidentment, la meva proposta és que no, i per això aquest curs. L'escola del 2030 ha de ser una escola compromesa en el seu entorn, compromesa sobretot amb els alumnes, amb les seues capacitats, a potenciar tots aquells compromisos per a tindre uns ciutadans crítics i uns ciutadans compromesos en el seu desenvolupament i en el desenvolupament global de la seva societat. Aleshores, l'escola, com l'entenem, tindrà un sentit. Per això, els objectius o aquest petit curs que podem gaudir al llarg d'aquestes 2 setmanes, els objectius de desenvolupament sostenible a l'educació. El que volem oferir és una sèrie d'objectius, com conèixer què són els ODS, identificar com i quins són els més adequats segons els objectius d'aprenentatge dels nostres alumnes i desenvolupar sobretot projectes col·laboratius que des del nostre punt de vista són la millor forma de vincular aquests alumnes al seu entorn. Només em resta convidar-vos a participar a l'Escola Virtual d'Espiral d'aquest estiu, sobretot al curs dels objectius de desenvolupament sostenible a l'educació, el repte de l'Aula 2030, ja que els nostres alumnes són el més important de la nostra professió. Vos espere per compartir 2 setmanes.